A més, des de Vinaròs també hem de dir que de bon dematí la regidora de Governació, Mar Medina, davant dels mitjans de comunicació, ha contestat a les declaracions que tot just en matèria de seguretat ciutadana va fer el regidor de l'Ajuntament vinarosenc, Lluís Batalla. Jo que comentava a tots els ciutadans que jo no sé de molt bé d'on ha tret el senyor Batalla la informació per donar-la tan a la lleugera de cara al ciutadà. Penso que és un tema superimportantíssim i donar la informació el més fiable possible i als ciutadans, per lo menos per no fer alarmisme. En primer lloc, per poder donar aquesta informació, el que penso que seria el més coherent possible i el més responsable possible, i més que ell està formant part de l'Ajuntament, és que demanar la informació a qui la té que demanar. I fonamentalment a qui la té que demanar és el responsable, l'intendent de la policia local, i que jo sàpiga, a fecha d'ara no ha anat a parlar en cap moment ni a fer cap reunió amb ell quan sap que té les portes obertes, principalment i fonamentalment, per qualsevol tema que cregui que convenient que li tingui a explicar ell. En segon lloc, la NYA. Patrulla especial al paseo, perquè va tenir el problema que hem tingut en el Tom Manta. Jo crec que està a la fecha en este poble durant moltíssims anys, i jo crec que també és públic i notorio, que aquest any tenim, no sé si deu ser una de les principals ciutats o localitats costeres, que el tenim més controladíssim el tema del Tom Manta. En segon lloc, no n'hi ha, crec que n'hi ha moltíssima menys robatoris en els vehicles que van haver justament l'any passat. Tema que parece que no li va donar molta importància a ell perquè no va fer cap comentari de cap tipus. És veritat que hi ha robots en vehicles, però també és veritat que s'està portant una operació conjunta en Guàrdia Civil, que tampoc no anem a dir quina és, perquè entenem que hi ha temes que no se poden explicar. I en el tema de la Costa Nord, també vaig a contestar-li al senyor Batalla, que segurament ell no veu la policia que hi ha a la Costa Nord, perquè igual no deu anar ell. Però jo crec que els ciutadans sí que veuen a la Costa Nord que hi ha motos que no havien vingut mai, que hi ha patrulla que habitualment no havia estat per allí, i que hi ha des de fa aproximadament 3 o 4 setmanes una patrulla fija a la Costa Nord durant molts de turnos, i des de fa molts de mesos uns controls que s'estan fent de nit de seguretat ciutadana, també a la Costa Nord, que no s'havien fet mai. Un missatge de tranquil·litat als ciutadans, que evidentment que hi ha delinqüència, ojalà no hi hagués a cap, delinqüència zero és una utopia que jo com a regidor de la coordinació m'agradaria tindre-la, però no és així, però que sàpiguen que des de l'Ajuntament estem fent un grandíssim esforç perquè hi hagués policia local i l'operació conjunta que se fa en la Guàrdia Civil, que està fa molt poc de temps tampoc no se feien, donar també les gràcies a la Guàrdia Civil, que estem en col·laboració contínuament, i, bueno, i que estem en ello, i que jo crec que pront se donaran resultats, crec i espero, en el tema dels cotxes també. Així mateix, també a les crítiques sobre el soroll fetes per part de Mitjor, també hi ha contestat Medina. Respecte als sorolls de la tema d'oci, jo també des de fa aproximadament 8 o 9 mesos també estem fent uns controls exhaustius de vigilància de la Costa Nord. Portem els divendres i dissabtes durant l'horari de tancament dels locals d'oci, més de totes les discoteques, dels karaokes. També estem portant un reforç en un esforç especial també des de l'administració, però jo crec que són els propis pubs i els propis veïns d'aquesta zona qui pot dir si està més o menys controlat que estava, per exemple, des de l'any passat. Cap dubte que des de aquesta administració, des de l'equip de govern, en primer lloc estem dinamitzant, pensem que les festes de cara a una joventut i de cara al turisme familiar, i jo crec que no s'havia tampoc fet fins ara, que no calgui tampoc a dubte que s'han barallat diverses possibilitats de fer-los a altres llocs, però desgraciadament en este ajuntament, quan s'hagués pogut fer un local multiusos, no se va fer, se va decidir per fer altres coses, com tipus un passió i malgastar els diners, com tipus altres coses, i bueno, pues, lamentablement pues, la gent que viu, els veïns que viuen allí, pues, sí que estan sofrint pues, molèsties, pues, que lamentablement pues, esperem que no sigui per molt, però també pensem que són els 2 mesos de l'estiu. Entonces, si també pensem que durant l'estiu, que se fan a totes les poblacions, se fan festes i a tots els llocs se fan festes, jo crec que no hi ha cap veí, jo no he sentit mai, i fa quasi 7 anys o 8 que estic en política, no he sentit mai a cap localitat que sí que siguin per fer festes. Bueno, això només ens passa que vine a dos, de fa uns mesos me pareix increïble, però bueno, que prevaleix l'interès general a l'interès particular. Això ho marca també la llei i l'administració, que pensem que tenim aquesta manera. I pensem que nosaltres hem de dinamitzar el poble, i dinamitzar el poble, dinamitzant que la joventut no se'n vagi a altres llocs. Pensem que també no és bo només ja per la joventut, sinó pels propis locals d'oci. Els propis locals d'oci, si la joventut no se'n va a les festes que estan fent per tot el poble, pues, també fa el gasto per la gent que està treballant durant tot l'any.
bueno, lamentar que ells pensin que és aixina. Penso que antes de fer cap declaració ni res, que si em tinc que reunir, penso en la regidora de Governació, que sóc jo, que és la que porto tot el tema de la via pública, i a lo millor haguéssim pogut arribar a un entente, com arribo pràcticament en tots els ciutadans que han necessitat dels meus servicis o sí que del servici de l'administració.